Seure a platea, veure com s'aixeca el teló, són moments que aquest 27 de març no es podran viure. Ara bé, ja fa dies que les companyies del territori han demostrat que, tot i haver-se de quedar a casa, les ganes de trepitjar els escenaris continuen a primer pla. Grups com el Tebac va penjar diversos videopoemes fa uns dies i també la companyia Gata Borda, encarregada del Ball de Dames i Vells de Reus, han volgut oferir alguns versos adaptats al moment. Mare de Déu de la misericòrdia, que de Reus sou advocada! Escolteu aquests laments d'una ciutat confinada. Fa segles que vau salvar a Reus d'una gran pesta. I ara no sé què cony espereu. Què passa? Que esteu de festa? La meva dona és tan gorda com ets i no dono crèdit. Entremig de les mamelles s'hi amagava el rei emèrit. Només menja mantequilla i després caga full. Sigut ella qui ha acabat amb tot aquell paper del cul. Aquesta i moltes companyies han vist truncada l'estrena de nous espectacles. També n'és el cas Entrellaçats Companyia d'Arts Escèniques, que aquest abril celebraven el seu 5è aniversari. Han fet un recull de relats eròtics. No ho puc evitar. Cada dia, quan arriba la tarda, he d'enviar aquell missatge. A mitja hora, al lloc de sempre. Cada dia intento fugir d'aquella maledicció en forma de febre, d'aquell desig que m'accelera les pulsacions i em distribueix la sang de manera irregular, traiem en part l'ús de raonar, fent menciar només aquell tacte, aquella olor, aquella mirada. Hola, Evita! Mira, jo deixo ser una Bartola mentre tu me dices guarrades a l'oído. Ah, però tu tranquil·la, eh? Que jo me corro en un tres i no nada i me quedo tan amplio. A l'espera de poder reprogramar els espectacles, les companyies recorden ara més que mai la necessitat de valorar l'art en la societat.